Bon dia. Benvinguts a la 60a sessió web, Governar dades per viure millor, amb la directora general d'Administració Digital i d'Organització, Núria Espuny Salvador. Comencem. Bon dia. Benvingudes i benvinguts a la 60a sessió web. Doncs moltes gràcies a tots i totes per la vostra assistència. Segons les dades d'ahir, érem més de 521 inscrits i això doncs constata l'interès per aquest tema, no? I ens anima des de la Direcció General a seguir treballant per la governança de les nostres dades, no? Bé, com sabeu, la marca Sessions Web és pròpia de la Generalitat de Catalunya, es va crear fa 15 anys, no? Per socialitzar els canvis que provocava en aquells moments, no? Aquella incipient internet. I més endavant ha servit per anar impulsant i explicant totes les eines que ens han ajudat doncs, a digitalitzar la societat i de retruc doncs, l'administració pública. Si recordeu els que ja fa anys que participeu en aquestes sessions, primer tenien un format doncs, presencial, no? I en aquests darrers temps, doncs, malauradament, com ha passat en molts altres àmbits de la nostra vida, vam tenir que canviar aquest format completament en línia. I, bueno, i en aquest sentit, les sessions són pioneres en organitzar aquest tipus de videosessions de 30 minutets, no? Perquè tothom hi pugui existir en format fàcil, còmode i amb la possibilitat, com tenim ara, no? De consultar-les posteriorment i de continuar participant, si voleu, no? Des del bloc d'administració digital. Per tant, després d'un any, ara les tornem a reprendre amb aquest format sintètic i amb molta, molta il·lusió. I bé, com és evident, estic molt contenta de poder conduir la primera d'aquesta nova etapa per parlar de la governança de les dades, no? Que qui em coneix doncs, sap que és una de les meves passions. Així que som-hi, no? Com sabeu, es parla molt de les dades al sector privat i, per tant, la pregunta és, cal que en parlem també des del sector públic, des dels governs, des de les administracions públiques? I la resposta és, òbviament, que sí, no? Tothom sap, és una evidència que, sobretot arran, no? De la maleïda pandèmia de la Covid, doncs la digitalització ha passat a ser la prioritat de totes les organitzacions o una de les màximes prioritats, tant públiques com privades. I, per tant, les administracions no ens podem quedar al marge, no? Com diu un bon amic meu, diu, no anem, ens porten, no? No és una opció i hem de ser-hi, no? I relacionat amb això, doncs hi ha aquella cita tan coneguda que segur que heu sentit milers de vegades que diu que les dades són el petroli del segle XXI, no? I al respecte de la digitalització, les dades són realment aquest combustible que la fan funcionar, no? I per aportar doncs, alguna dada, valgui la redundància, per situar-nos en context, doncs, la Comissió Europea, per exemple, preveu que per l'any 2025 hi hagi un augment de volum de les dades d'un 530%, no? I que això doncs, representarà, no? un increment de valor de l'economia de les dades en uns 829.000 milions d'euros i amb el consegüent increment del mercat laboral europeu, que es calcula amb més de 10 milions de professionals en l'àmbit de les dades, no? I aquí deixeu-me fer una crida i animar totes les dones i noies per pujar aquest tren de la digitalització, no? I de les dades. Perquè encara, malauradament, a dia d'avui doncs, són àmbits amb molt poca representació femenina i on hi haurà molt bones oportunitats, i moltes. Bé, per una altra banda, afegit en aquest cop, cada cop més major importància que comentava de les dades, doncs és evident que vivim en un món molt líquid, no? Com deia Bauman, i fràgil. I la pandèmia que dèiem que encara estem vivint i la guerra que també malauradament està assotant Ucraïna, doncs són, per desgràcia, són els pitjors exemples, no? Vivim en un món de sobreinformació, de noves desigualtats, de nous problemes, i aquestes problemàtiques del segle XXI doncs, requereixen afrontar-les amb noves eines, nous problemes, noves eines, no? I, per tant, reprenent, no, la pregunta inicial, per què cal que parlem de les dades? Les dades són una oportunitat, com deia el títol de la jornada d'avui, per viure millor. Les dades ocupen un lloc central en la transformació digital, en la configuració d'aquestes noves eines que requerim per afrontar, no, com deia, aquests nous reptes i aquests nous problemes. Les dades actualment influeixen en la forma en què consumim, en la forma en què produïm
com ens relacionem, com vivim, no? I a més, aquest creixent nombre de dades a la nostra disposició i la capacitat per utilitzar-les i per treure el màxim profit són bàsics. Són essencials per la innovació i pel creixement en tots els sentits. Econòmic, social, ecològic, democràtic, feminista, no? Per lluita de gènere. Aquestes noves eines basades en dades ens poden aportar doncs, beneficis molt importants al sector privat, però i al sector públic, no? I a la ciutadania en general per viure millor, no? Des de la medicina personalitzada, a la millora de la mobilitat, fins a la definició, per exemple, de polítiques públiques o la personalització i proactivitat amb la prestació dels serveis públics. I tot i que tenim la tecnologia, que sempre hi és, no? I tenim les ganes d'entomar-ho, moltes ganes, doncs cal que siguem conscients de les dificultats i barreres que, malgrat tot, ens caldrà superar. Per un cantó a l'administració tenim moltes dades, no? Però són dades que tenim disperses amb infinitat de sistemes d'informació i que no tenim disponibilitat per disposar-ne, en el sentit que hi ha una normativa que ens colla, no? A nivell estatal, europea, catalana, i que ens impedeix aquesta compartició de les dades entre les diferents o diverses fonts o unitats productores d'una forma lliure i àmplia, més enllà d'excepcions que ja estan establertes de forma legal o determinats processos que ja tenim definits. No? Una altra de les barreres, no? Problemes de qualitat de les dades, d'endreça, les tenim desendreçades, d'homogenització de les dades, de les metadades, no? Que no tenim metadades comunes, d'eines i plataformes tècniques, de marca de perfils experts en matèria de dades, no? I habilitats en aquest àmbit, no? De manca de cultura de l'organització amb aquesta compartició i ús de les dades, no? I reutilització de les dades per avaluar, per decidir, per pronosticar, no? Estem en una infrautilització de les dades i, per tant, una pèrdua de tot aquest gran potencial que sabem que hi és, no? I per superar tots aquests obstacles o dificultats que estic comentant, doncs ens calen eines. I eines no només tecnològiques, sinó estratègiques i de governança i de gestió d'aquest canvi de mentalitat, d'aquest canvi cultural. No? Doncs bé, ara que ja sabem el que hem de superar, no? La pregunta és com ho farem, no? Com ens ho farem per avançar amb aquesta governança de les dades? Doncs per començar necessitem un model de govern de la dada, no? I aquest model de governança de la dada ha d'estar emmarcat amb el context europeu amb el que vivim. Bé, com imagino que ja molts sabeu, al febrer del 2020 la Unió Europea, conscient de tot això que estem parlant, doncs va publicar l'Estratègia Europea de les Dades. En aquest sentit, l'encàrrec de l'estratègia és clar. La Unió Europea, a través dels estats membres i de les corresponents doncs, administracions públiques dels estats membres, ha de construir una societat i una economia de dades competitives, no? Centrades en les persones, en les éssers humans, i sostenibles des del punt de vista ètic, no? Que promoguin doncs, la innovació social i aquests nous models de negoci. De l'estratègia europea han sortit o s'està treballant amb dos instruments normatius claus. Per un cantó, la llei de governança de les dades, proposada per la Comissió Europea el passat novembre, i que la idea és que creï processos i estructures per facilitar l'intercanvi de dades entre empreses particulars i sector públic. I de l'altre instrument que ens facilita des de la comissió és la llei de dades, aprovada molt recentment, el passat 23 de febrer, o sigui, recent sortideta del forn, i que aclareix qui pot generar valor a partir de les dades i en quines condicions. Aquesta llei de dades el que pretén és abordar precisament aquests problemes jurídics, econòmics i tècnics que sabem que tenim, no?, per superar aquesta infrautilització de les dades. I, a més, també dintre d'aquest context europeu i fruit d'aquest clar, no?, posicionament europeu per la gestió i la governança de les dades, doncs ara, com sabeu, hi ha una dotació extraordinària de fons europeus amb la finalitat de donar impuls a tota aquesta transformació digital amb el marc dels ajuts al Next Generation. I molt bé, doncs, tot això, no?, com ho aterrem a la governança de dades a la nostra realitat, a casa nostra, a la Generalitat, no? En aquest sentit, la Generalitat en som molt conscients de les implicacions que comporta aquesta transformació digital, no? I on les dades
són la palanca, com deien, que ha d'ajudar a aquesta transformació, juntament, òbviament, amb tots els actors que intervenen en aquest ecosistema. Som conscients, molt conscients del canvi profund que estem vivint i que requereix transformar aquest model de provisió i de prestació que tenim i orientar-nos cap a la dada única, fiable, de qualitat, a l'abast del ciutadà i de l'empleat públic i sempre de forma segura. Deia abans, no?, que un dels obstacles que teníem era que teníem moltes dades, però que les teníem disperses. No? I més en el nostre cas, a l'organització de la Generalitat, ningú a l'organització era coneixedor quines dades teníem ni qui les tenia. No? I així el que es va intentar posar remei, no?, ja amb l'anterior legislatura, on es va impulsar l'elaboració d'un inventari de les dades de la Generalitat, que per la part de el que són els departaments ja es va finalitzar amb la detecció de més de 3.000 conjunts de dades, que cal ara posar endreça, i ara s'està abordant, no, l'elaboració d'aquest inventari respecte a les dades de les entitats del sector públic. I que ens servirà per saber quines dades tenim a l'organització i analitzar, fer endreça i analitzar les possibles reutilitzacions i sinergies entre les diferents unitats. A més, a la Generalitat de Catalunya sustentem aquest procés de transformació digital amb un model de governança, no? Una altra de les barreres que comentàvem abans, un model de govern de les dades que esperem aprovar en breu mitjançant un acord de govern. Un model de dades que ja deriva del decret 76-2020 d'administració digital aprovat a la darrera legislatura i que és un model impulsat i desplegat des de l'administració, no? Que permetrà, doncs, garantir aquestes dades segures i de confiança i que permetrà, doncs, promoure aquest creixement que comentàvem, econòmic, recerca científica, no? De responsabilitat corporativa. Amb aquest model de govern de les dades, que està basat en uns principis d'una metodologia internacional d'AMA i en bones pràctiques d'altres organitzacions, el que pretenem és implementar un marc de treball que inclogui un conjunt de normes, de processos, de funcions i de responsabilitats per garantir l'ús adequat de les dades, no? De la informació de que disposem, no? Endreçant àmbits com són les metadades associades a les dades, els diferents actors i rols involucrats en aquesta governança, el control de la qualitat de les dades, la definició de les dades mestres i les dades de referència, no? Temes d'integracions, interoperabilitat de les dades, temes de seguretat, no? Etc. I aquí m'agradaria fer èmfasi en un altre dels objectius, no? Que és el foment de la transparència. Aquest exercici de transparència que ens ha de garantir que les persones, la ciutadania, tinguin accés a saber quines dades seves té l'administració. No? L'ús que en farem i els tractaments corresponents i que donarà seguretat a la ciutadania, no? I que a més es beneficiaran aquesta ciutadania del fet que l'administració disposem de les seves dades perquè els podrem conèixer millor, podrem conèixer el nostre client, no? Fer analítica de dades i, per tant, podrem actuar de manera proactiva a l'hora d'oferir-los serveis, no? Coneixent les seves necessitats, podrem saber què necessiten i, per tant, transformar aquesta relació d'una ciutadania que tenim ara, que és molt peticionària de serveis, no? I de tràmits, a una ciutadania receptora d'aquests serveis, no? I per tant volem, això que jo penso que podrà ajudar a transformar aquesta desconfiança que existeix de la ciutadania vers les administracions públiques en col·laboració, no? Entendre que no som els dolents de la pel·lícula, permeteu-me aquesta expressió, sinó els bons, no? Els que volem ajudar-los a que millori la seva vida. I fomentar també dintre d'aquest marc de la governança, que volem és fomentar també l'ús ètic de les dades. Jo crec que és una de les coses que és bàsic, no? Treballar, i en aquest sentit estem treballant amb diferents iniciatives, com és la creació del Comitè d'Ètica de les Dades, no? Un òrgan que ha de vetllar la Generalitat i el seu sector públic per garantir que el desplegament dels usos avançats d'aquestes dades es facin de forma equitativa i responsable, vetllant perquè no hi hagin biaixos, que no hi hagin usos inapropiats, no? I sobretot respectant també els aspectes doncs, ètics d'aquestes tecnologies digitals, tema algoritmes, transparència, algoritmes, etc. No?
i que aquest comitè compta amb experts no només interns de l'administració pública, sinó hem volgut involucrar gent externa, gent de la societat civil i de l'acadèmia, no? Experts, que segur que ens ajudaran molt i que esperem constituir aquest comitè d'ètica en poques setmanes. Per tant, cal ser molt conscient dels reptes que suposen aquesta privacitat i protecció de les dades, l'ús correcte de les dades, no? Per superar aquesta manca de confiança de la ciutadania que comentava, no? Abans amb la recol·lecció, la gestió i l'ús que podem fer de les seves dades amb aquesta organització. M'agrada insistir en això, no? I per donar-hi resposta a les administracions públiques, doncs hem de posar, com deia, tots els esforços en el compliment de la normativa de protecció de dades, mitjançant controls, autorització d'accessos, autentificació d'usuaris, auditories, i hem de saber explicar molt bé aquests grans beneficis que els serveis públics proactius, no? i personalitzats aportaran a la ciutadania i que, per tant, necessitem les seves dades. Però, sobretot, com deia, la ciutadania ha de tenir el poder sobre les seves dades i ha de poder decidir què fem i què vol que faci l'administració amb aquestes dades. Exercici necessari, imprescindible, de transparència. I tot això a més, doncs, ha d'anar acompanyat per serveis d'analítica de dades. I quan dic serveis, no em refereixo, òbviament, a plataformes i tecnologia, això ja es dona per suposat, sinó a persones capacitades, habilitades, per saber extraure aquest suc, no? La informació, el coneixement que hi ha darrere de les dades. Deia, noves necessitats i que haurem d'entomar noves eines, no? Passar de fer analítica descriptiva, no? i diagnòstica, que és el que fèiem fins ara, no? Què ha passat, no? i per què ha passat, no? Doncs a poder esbrinar què passarà i què tindrem que fer. És a dir, aquest salt a l'anàlisi predictiu i prescriptiu. No? Ser capaços no només d'analitzar, per exemple, si la millor forma de fomentar una determinada política pública és una subvenció o no, i en el cas que ho sigui, ser capaços de determinar quantes persones serien possibles receptores d'aquest ajut i, per tant, poder saber molta més precisió la quantitat de diners que he de reservar del meu pressupost, sinó inclús arribar a saber qui és aquest possible receptor i oferir-li proactivament la prestació. No? I per acabar, deixeu-me remarcar el fet de que per facilitar aquest procés de transformació radical que estem comentant, doncs és rellevant, a banda de la gestió pròpiament de les dades, no? El foment d'un nou marc mental, de nous paradigmes, de fomentar la cultura de la dada i de la gestió del canvi associada, i tant internament com externament amb la ciutadania. No? Perquè aquesta transformació digital que estem parlant no és un projecte tecnològic, és un projecte de canvi de models, no? de, com deia, de canvi de paradigmes, de canvi de mentalitats, que inclouen actuacions de conscienciació com el webinar d'avui. Així que espero comptar amb tots vosaltres en aquest procés de transformació d'una administració gestionadora d'expedients administratius a una altra que governa les dades que posseix, que les sap relacionar amb les altres dels altres actors i que fa doncs del ciutadà l'autèntic protagonista amb la gestió de les seves dades i de la decisió que fer-ne quan vulgui lliurement. I el que és més important, que faci que tots plegats doncs visquem millor. Moltes gràcies per la vostra assistència i atenció. Espero que us hagi resultat interessant. Ara, si teniu preguntes, com sabeu, doncs les podeu anar indicant a través del xat i les que no ens doni temps a respondre, doncs sabeu que després podem continuar el debat a través del blog d'Administració Digital. Gràcies. Doncs donem pas a les preguntes. Moltes gràcies per la vostra participació. Ens estan arribant moltes preguntes pels diferents canals. La primera, Núria, és: quins creus que són els principals reptes a superar a l'administració per poder fer el desplegament d'aquesta governança de les dades? Bueno, alguns jo crec que ja els he apuntat. Cal implicació de l'organització. Tots els actors aquí són necessaris, des dels productors de les dades fins als consumidors, des dels comandaments fins als directius, fins als tècnics. Això no va ja de que les dades serveixen per fer quatre quadres de comandaments pels directius puguin prendre decisions. Això es implica absolutament a tothom de l'organització. I, per tant, un altre repte és que cal promoure aquest profund canvi cultural i organitzatiu, que també he comentat, intern, no? per interioritzar aquestes noves metodologies de treballs doncs, basades i procediments basats en dades. No?
Aquest govern de dades també hem de ser conscients, no? És un procés gradual que no podrem implementar d'avui per demà. És lent, però jo crec que jo soc molt positiva i penso que estem en bon camí, ho assolirem. No és un projecte finit, també cal que ser conscient. És una iniciativa transformacional, no? Amb un fort component de gestió de canvi i d'evolució cultural que és contínua, no té fi, perquè sempre anirem evolucionant. Necessitem un pla estratègic, que hi estem treballant, no? I que és complexa i que sortirà, que comportarà moltes activitats que hauran d'estar coordinades, com deia, entre els diferents actors. I dintre d'aquest pla també ens serà imprescindible identificar les prioritats, no ho podrem entomar tot de cop, i mètriques, necessitarem mètriques ja, per mesurar. Això és important, jo crec, indicadors, dades, no? És allò que si no ho mesures no saps si ho estàs fent bo o malament, no? I la tecnologia, però sempre com un accelerador de tot això, no mai com la solució en si mateixa, sinó que ha d'anar, com sempre, acompanyada d'estratègia, de processos i sobretot de persones. Seguim amb les preguntes. Està previst implementar alguna eina que doni suport a tot aquest procés de digitalització de l'administració? Sí, sí. Com deia, la tecnologia no és el bàsic, en el sentit de que no va de tecnologia a aquest canvi, però sí que és imprescindible. Però imprescindible com en tots els àmbits de la nostra vida. No fem res sense tecnologia. En aquest sentit, avui estem treballant amb la configuració i implementació d'eines, no? Per com a back-office d'aquest sistema de gestió de les dades, no? Que ens permetrà doncs, la catalogació, la reutilització i explotació d'aquestes dades de forma corporativa, no? Que puguem tindre aquesta visió global tothom de lo que tenim i què ens pot servir, assegurant-nos sempre de lo que deia, de la privacitat, de la traçabilitat, de que només accedeix qui té dret a accedir-hi, i també estem treballant amb eines d'analítica de dades, és a dir, tenir endreça i, a més, reutilització. És molt important. O sigui, no em serveix de res tenir moltes dades, molt ben d'adreçades, molta qualitat, si les tinc allà posades i no em serveixen per res. Aquí l'objectiu final és reutilitzar aquestes dades per assolir altres objectius. Per què creus que ens costa tant donar les dades a l'administració quan contínuament estem donant dades a grans empreses privades com Google, Amazon, etc.? Aquesta és una molt bona pregunta, perquè bueno, tots sabem, no?, el poder d'aquestes grans plataformes tecnològiques, no?, que tenen sobre la ciutadania, no?, que els donem les dades moltes vegades sense cap mesura preventiva ni protectora, no? Jo sempre faig la broma aquella de... no? Quan els Facebooks, Googles, Amazons, no? Ens diuen, acceptes les meves... no? La parrafada aquella abans de accepto les condicions teves, i jo crec que, no vull dir tothom, però jo crec que el 99% de la població el que fem és no ho llegim i acceptem igual, i per tant jo dic, per favor, que em posin el botonet, no he leído, però accepto igualment aquestes condicions. Bueno, fora bromes... cal veure, és el que deia abans, jo crec que nosaltres ens visualitzen com los malos de la pel·lícula, en el sentit que així com altres plataformes o altres negocis del sector privat, la ciutadania veu que potser té no, els hi donen algun avantatge a canvi, doncs ja sigui un correu electrònic amb capacitat operativa gratuïtament o eines per gestionar fotos o aplicatius tipus GPS, i potser, o bé ens visualitzen, com ho deia, que nosaltres les dades les utilitzaríem per controlar-los i per sancionar-los, quan és aquest gir, no?, aquest canvi de mentalitat que també hem de fer cap a la ciutadania, fer-los entendre que les dades les volem per ajudar-los, no per controlar-los o sancionar-los. O l'altra possibilitat és que encara no veuen quin retorn ells poden tenir de si ens donen les dades. I aquí també insistir en el tema del canvi i explicar-los la possible proactivitat i personalització que podem fer dels serveis si tenim les seves dades. I què passa amb les dades del sector públic? Amb les dades del sector públic? Bueno, és molt així, és molt oberta la pregunta. Sí. No sé ben bé en quin sentit feien la pregunta. Les dades del sector públic les estem
Entenc jo que ve respecte potser a la pregunta de l'inventari que comentava abans, que era de la, que teníem dels departaments, no sé si és en aquest sentit la pregunta, doncs està fent el mateix procés, estem intentant de les entitats del sector públic fer un inventari precisament per poder tenir constància de les dades existents a l'organització, no? I que poder aprofitar doncs aquestes, primer fer endreça, no? I aprofitar de diferents actors que potser tenen les mateixes tipologies de dada, doncs compartir-les, no? Dades, per exemple, respecte al ciutadà que té, que tenim adreces o telèfons i poder tenir, per exemple, una única base de dades de ciutadania. Que, a més, això, amb aquesta proactivitat, si tenim unes bones bases de dades, podem oferir-los, per exemple, quan tenen complir un formulari per sol·licitar un tràmit, aquesta proactivitat de volcar les dades que ja sabem bones al formulari o dades que ja ens ha portat la ciutadania per un altre tràmit i que ells ja no tinguin que portar. Molt bé. Anem a l'última pregunta. Quins perfils professionals necessitem tenir a les administracions per poder fer aquest canvi? Una pregunta molt interessant també, i a més és imprescindible. Són perfils de persones que entenguin aquest nou paradigma de treball de la dada. És a dir, no és només els nous perfils, en tindrem d'específics, necessitem específics de saber analitzar les dades, saber fer les preguntes més que les respostes. Aquí l'important és saber fer la pregunta. La resposta ja ens donarà les dades, però l'important és saber tenir perfils que sàpiguen fer les preguntes. I aquí tindrem persones o perfils que tindran a nivell de capacitats i habilitats aquest rol, no? Aquesta formació, però també és molt important el que tinguem clar que ha de ser també un canvi a nivell transversal. Totes, com deia abans, això no va de dades pels que els directius prenguin decisions, si va de que tota l'organització tingui incorporada aquesta cultura de la dada. I, per tant, a banda dels perfils molt específics, tots els empleats públics han de tindre aquesta formació amb dada, amb la utilització de la dada, en entendre tota aquesta potencial existent a la dada de darrere i reutilitzar-la i compartir-la dintre del seu marc de treball. Mira, ens queda una mica de temps, sí que he dit que era l'última, no? Podem fer-ne ara sí la darrera. Què han de fer les administracions locals en aquest sentit, amb les seves dades? Doncs jo crec que el procés és exactament paral·lel al nostre. És més, jo que sóc una mica agosarada, sempre dic que m'agradaria anar amb un model de governança de dades de país, no de la Generalitat. És a dir, que a mi, si em deixessin i si podem tirar endavant projectes agosarats, ampliaria aquest model de governança que tenim de la Generalitat amb les seves modificacions corresponents, perquè al final tenir un model de governança de país de les dades. I això es vol dir que aprofitaríem aquesta productivitat de serveis per poder personalitzar i conèixer millor el client, aprofitar-nos de les dades que nosaltres, Generalitat, tenim perquè les administracions locals puguin fer serveis proactius millors i el contrari, no? I que nosaltres aprofitar-nos de les dades. Per tant, al final anar cap a un model únic de país de dades, de governança de les dades. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Núria. Fins moltes aquí. Moltes gràcies. Les preguntes que no haguem pogut respondre es respondran a través del blog d'Administració Digital. I de cara a les properes cites, us esperem el dijous 7 d'abril a les 9, com avui, a la 61a sessió web que entenem per ecosistema de la governança pública, a càrrec d'Ismael Peña López. Us hi esperem a tots, no hi falteu. Gràcies.